Sí, el senyor Jordi, el conseller Jordi Nadal volia demanar la paraula. Gràcies. Sí, nosaltres per suposat que votarem que sí, però aprofitaria per constatar, i ja ho sabeu perquè la senyora presidenta, el senyor gerent ho saben, la quantitat de pobles que estem tirant les aigües tal com surten els torrents i que en molts encara no tenim ni aigua potable, com és el cas de Cerc i molts altres d'aquesta zona. Llavors, em sembla una cosa descompensada que està tants calés en una banda i que els altres anem passant els anys i els anys i els anys i estem sense aigua potable i tirant l'aigua tal com surt als torrents, que hi ha llocs que és un autèntic fàstic. Només per recalcar la situació en què estan molts d'aquests municipis, cosa que ja és sabuda per tothom al Consell, però hauríem de veure si això es pot agilitzar, tot i que s'ha aprovat els plans d'aigües i tot això, però avança molt a poc, i sobretot quan encara no hi ha aigua potable als pobles, com és el cas de Cerc, d'Hortadó i alguns d'aquests. Només per deixar constància d'això. Gràcies, senyor Nadal. Al cap i a la fi vostè ja sap que el tema del sanejament és una competència que desenvolupa l'Agència Catalana de l'Aigua, que en el seu moment hi havia un programa de depuradores que havia d'abastir tota la comarca, que va quedar aturat pel moment de crisi i que ara es torna a reactivar i que des del Consell Comarcal ja ho hem explicat en una altra ocasió, fa cosa d'un parell de mesos es va demanar a tots els ajuntaments on encara falten aquestes instal·lacions de depurar aigües que facin la seva llista de prioritats, perquè s'ha de començar aquest any ja a redactar, si podem, un parell de convenis amb l'Agència Catalana de l'Aigua per poder tirar endavant més d'aquestes infraestructures. També hi ha prevista la d'Organyà, aprofitant el polígon industrial, però és una feina que sí, que evidentment que som ben conscients que s'ha d'anar fent i com a mínim l'Agència Catalana de l'Aigua ha tornat a agafar una bona empenta a l'hora de planejar noves infraestructures de sanejament en aquestes comarques que havíem quedat a l'últim racó de tot, perquè vam quedar les més penjades arrel de la crisi, i pel que fa a l'aigua potable, doncs també, i ara potser parlo més com a alcaldessa, perquè al final aquest és un tema estrictament municipal, però també celebrar que l'Agència Catalana de l'Aigua també des de fa uns 4 o 5 anys cada any està traient convocatòries justament en què es prioritza molt l'atorgament de subvencions en aquells nuclis que a dia d'avui encara no ens posen d'aigua potable. Per tant, bé, a través de les ajudes que dona l'Agència Catalana de l'Aigua, entenem que tot això hem d'arribar ja amb més o menys de pressa a una situació més ideal. Passem al punt número 20, la moció sobre el síndic de greuges comarcal que ha presentat el grup. Perdó, senyora presidenta, si em permet, he demanat la paraula, si vostè em permet, vist que ha fet el que seria una sèrie de comentaris després de la intervenció del company, el senyor Nadal, referència a l'ACA, i voldria demanar, si vostè em permet, fer una intervenció donats aquests comentaris que vostè ha fet perquè quedés en constància a l'acte. Digui, senyor Mas. Gràcies. Sí, el fet de, quan un està en delicte ecològic, com és el cas d'alguns ajuntaments de l'Urgell, el fet de dir que li correspon la competència a l'Agència Catalana de l'ACA, això no és un eximent de res a nivell penal. Puntualitzar que... En som conscients els que som alcaldes, senyor Mas. No, si vostè em deixa acabar, si em deixa parlar, em deixa acabar. Si no, si em talla... Com que ha fet una pausa, aprofito per puntualitzar-li aquest punt. Val. L'he fet per agafar aire, però puc continuar? Sí, continuï. Gràcies. Aleshores, com li deia, abans que vostè m'interrompís l'argument, el tema penal és un tema seriós i hi ha diferents ajuntaments aquí de l'Alt Urgell que sabem que estan en tema penal. Que a part d'això hi hagi una sèrie d'obra pública com el que darrerament s'han aprovat a diferents ajuntaments i que cap d'aquestes obres públiques tingui una inversió per mirar de capgirar aquesta situació, doncs fa creure que senzillament aquest argument de l'ACA no és creïble a nivell de delicte ecològic. Només deixar-ho així perquè recentment hi ha hagut una sentència del Tribunal Suprem condemnatori amb un alcalde president per això i l'argument que havia donat és el mateix que vostè ens acaba de donar, senyora presidenta. Aleshores,
Només demanar això. Gràcies. Senyor Mas, no entenc el que vol dir. No l'he entès. Sí, miri, hi ha hagut va haver-hi un alcalde del Vallès que va ser portat per la Fiscalia com a delicte ecològic per vessar les aigües, diguéssim, el que seria els torrents i no fer el tractament adequat. I en la seva defensa, aquest alcalde del Vallès va dir que era quelcom que corresponia a l'ACA. El Tribunal Suprem li ha dit que hi ha tota una sèrie de regles d'àmbit estatal en quant als delictes ambientals i això no li ha servit de res. Aleshores, que vostè ens dongui aquest argument que l'ACA farà quan correspongui, doncs a nivell administratiu sí, però a nivell penal un delicte és un delicte. I aleshores, si n'estem cometent i l'estem cometent a diferents pobles de l'Alt Urgell, és un tema que s'ha de solucionar. I el que com a argument li dic és que si fem despeses d'obra pública, com és el cas d'alguns ajuntaments, en els darrers plens s'han aprovat una sèrie d'inversions i no mostrem una voluntat real de canviar la situació, estem en problema. O sigui, és un problema pels alcaldes o pels que després serem alcaldes, no? O podríem ser alcaldes. Aleshores, sí que seria interessant que mentre estiguin els alcaldes en el seu mandat facin quelcom per restablir la legalitat. Gràcies, senyora presidenta.